En secretària externa som una secretària normal, una administrativa, però ho fem per hores i en remoto, online, tot online. Els nostres clients són, menys d'Alzira, que són poquets, pues de Madrid, de Burgos, de Barcelona, de tots els puestos. O sigui, tu pots tindre una secretària en Alzira, siguent de Barcelona o de Madrid o d'on siga. Des de passar comptabilitat, des d'obrir un correu i extraure només les factures, descarregar-nos les factures per a arxivar-les i passar-les al trimestre a un assessor, hasta tota la gestió. Tota la gestió des de lo del correu, contestar al telèfon, portar la comptabilitat, controlar pagos, controlar impagats, tot el que puga fer una secretària que tu tingues en una oficina, però online i per hores. Nosaltres no tenim nòmina, nosaltres facturem. I una cosa bona és que tu te pots deduir l'IVA de la nostra factura. Pues estaguent ja en el coworking, els autònoms que tenien necessitat d'una secretària que no tingueren que contratar perquè no els arribava per això. Entonces, a lo millor n'hi ha autònoms que necessiten 20 hores al mes i n'hi ha que necessita 2. Entonces, vaig ir per ahí la idea d'oferir treball per hores. El repte va ser... Nosaltres sempre hem sigut administratives, però treballàvem per a una sola empresa. El repte ha sigut poder tindre moltes empreses, cada un d'una rama de negoci, cada un d'un lloc, cada un porta comptabilitat, l'altre porta una altra cosa. Entonces, això ha sigut un repte i trobar les ferramentes per a treballar online i en remoto que pogueren complementar tota la nostra feina. Això ha sigut el major repte. La major satisfacció, aconseguir-ho. Nosaltres tenim l'oficina física en Coworking Alzira, que està en l'avinguda Luis Sunyer 17, entre Suelo, i després tenim una pàgina web que és www.secretariaexterna.es.